digui. Digui, digui. Ei, digui, digui. Digui, digui. Digui, digui. Ja he arreglat aquest transistor. Què s'ha de fer ara? Ajuda'm a portar aquest televisor fins a aquella taula. Som-hi. Hola, què hi ha? Tinc a les mans la carta d'un simpàtic i jove espectador que diu: quan sigui gran, jo també vull fer de presentador com tu. Què s'ha de fer per ser un presentador? És gaire difícil? Ah, amic. Sí, és molt difícil. Mira, per ser un bon presentador has de ser intel·ligent i simpàtic. Has de tenir bona presència. Has de tenir capacitat d'improvisació i molta imaginació. Has de ser molt espontani. Has de tenir una veu agradable. Doncs tu com t'ho has fet per ser presentador? Has de ser intel·ligent i simpàtic. Has de ser intel·ligent i simpàtic. Has de tenir bona presència. Has de tenir bona presència. Núria, aquí hi ha una feina per tu. Ah, sí? De què? De químic amb una empresa alemanya. Quins títols has de tenir per entrar-hi? Aquí diu que has de ser llicenciat en ciències químiques. I res més? Sí, has de saber alemany, és clar. Segur que no has de tenir experiència en altres empreses? Aquí no ho diu, només diu això. I el que diuen sempre, que has de ser responsable, que has de ser eficient. I quan paguen? No ho diu, i has d'anar. I per acabar, s'ha de tenir sempre present la competència. Això és el més important. Alguna pregunta? Per favor, podria resumir les característiques més importants d'un bon venedor? Sí, però vostès mateixos... A veure, senyoreta Rigau... S'ha de tenir bon caràcter. Sí? S'ha de ser simpàtic. S'ha de mantenir sempre l'entusiasme. Molt bé. S'ha de ser simpàtic. S'ha de saber convèncer. Això és molt important. S'ha de ser simpàtic. S'ha de tenir bon caràcter. S'ha de mantenir l'entusiasme. S'ha de saber convèncer. S'ha de ser simpàtic. Per ser bon lladre s'ha de tenir manetes. Per ser un bon bomber s'ha de ser incombustible. Per ser una bona soprano s'ha de ser més aviat grassoneta. Per ser un bon home mico s'ha de saber caure. Per ser una bona vampiressa s'ha de ser una bona fumadora. A veure, senyor Soler, què ha de fer ara? Primer he de trucar al timbre, oi? Sí. Després he de saludar la senyora de la casa i li he de dir: senyora, li porto el seu detergent. Un detergent per a tota mena de gent. Bé, d'acord. Però sobretot recordi, ha de ser directe, convincent, amable. Sí, no es preocupi. Senyora, li porto el seu detergent. El detergent de tota la gent. No, Soler, no. Davant de casos així, ha de saber improvisar. S'ha de ser més imaginatiu.
Bon dia, senyor. Té un moment per atendre'm? I tant, senyoreta, no faltaria més. Passi, passi. Què ha de fer? Què ha de fer? He de trucar al timbre. He de trucar al timbre. He de saludar. He de saludar. Ha d'improvisar. Ha d'improvisar. Entesos, senyor Cotet. I moltes gràcies per tot. I ara, què diu? Ja ho sap, a disposar. Doncs, passi-ho bé. Passi-ho bé i encantat de conèixer-la. S'ha de ser simpàtic, Soler. S'ha de ser simpàtic. Per aquí, per aquí. Per aquí. Posi-lo damunt la taula. Així. No, giri-lo una mica més cap a la dreta. Així, sí. Perfecte. Treu la funda i fica-la en aquesta caixa. On s'ha de connectar, això? Enxufi-la allà mateix, en aquell endoll. No hi arriba. Estiri una mica més el cable. Manel, aixeca això, sisplau. I ara com s'engega, això? Pitgi el botó de dalt. No se sent res. Apugi el volum. S'ofereixen No tant, obsequis i abaixa el regals volum. al bugador. Els diners, Què? Li sembla bé així? Molt bé, perfecte. Posin el televisor damunt la taula. Girin el televisor cap a la dreta. Treguin la funda. Fiqui la funda en aquesta caixa. Estiri el cable. Aixequi això, sisplau. Pitgi el botó de dalt. Apugi el volum. Abaixi el volum. Fixa-t'hi bé. Primer has de treure aquesta tapa i mirar si hi ha paper. Després has de pitjar aquest interruptor i esperar. S'ha d'encendre aquest llum verd, oi? Exactament. Per seleccionar el nombre de fotocòpies, has de pitjar aquests botons i ja està. I si s'acaba el paper, què haig de fer? S'ha de treure la safata i has de ficar-hi més paper. T'hi veus en cort? Em sembla que sí. De tota manera, si tinc algun problema, ja el cridaré. Bé, senyor Giral, plego. Demà vindran abans. Què he de fer? Primer de tot, ha de picar aquestes cartes a màquina i després faci fotocòpies d'aquestes declaracions de renda. S'han de dur Hisenda? No, s'han d'anar a pagar. Després deixi els resguards en aquest calaix. Molt bé. Fins demà. Passi-ho bé. Més salina? T'he dit que has d'arribar abans de les 10. I tanca la porta. Companys, romans tots, hem de conquistar Cartago i ho farem perquè som els millors. Tu, treu pit. Il·lustres senadors de Roma, ha arribat l'hora. Vosaltres heu d'elegir un nou emperador i heu d'escollir un home honrat. Jo sóc un home honrat. Voteu un home honrat. Amic Marc Vidici, vostè ha d'incendiar Roma i prou. I acosti'm la lira, sisplau.
Ara molta atenció, que comença una hora en blanc. Què fan aquí? No tinc res del que volen, no se'n recorden de l'altra vegada? Tu no, però el teu amic sí. No és amic meu, no el conec. Ah, no? Tu, on són els papers? Quins papers? Sabem maneres de convèncer la gent que no té memòria. Coneixem la nostra feina. És que tu no vas amb ells? No, ho sento. Si no parleu aviat, aquesta vegada acabarem tots molt malament. Molt bé, sí, tinc els papers. Els hi donaré i acabarem d'una vegada. Ah, i m'ompliran i firmaran un rebodet. Molt eixerit, el noi. Celebro que conservis el bon humor. On són els papers? El vàter. El bany? Exactament, el vàter. Sí, de veritat, quin lloc més segur. Han de baixar la tapa del vàter, enfilar-se al damunt i d'aquesta manera arribaran al dipòsit. Han de ficar la mà dintre de l'aigua i allí, dins d'una bossa de plàstic, hi ha els papers. Molt intel·ligent el xicot? Sí, senyor. El vàter. Puja tu. Ho has entès? S'hi ha de posar la mà i treure la bossa de plàstic. Que ho facin ells. Si s'ha de fer i s'ha de fer, fes-ho tu. Jo els vigilo. Abans es tira la cadena i l'aigua del dipòsit es buidarà. El dipòsit es tornarà a omplir. Oi que dic que la feina s'ha de fer i oi que dic que la facis tu? Doncs fes-la. I la pistola? Guarda-la a la butxaca. Amb la meva n'hi ha prou per mantenir l'ordre. I és segur, busqui bé. Més a l'esquerra, potser. No! Quiets! Les mans en l'aire. Aixequeu els braços. Amb entusiasme. Manteniu-los així. Perfecte. Molt bé. S'ha d'avisar la policia, em sembla. S'ha de fer, oi? Espereu, un moment. Abans podem parlar, oi? Tu calla! No, no ho farem. No, no cal. L'experiència de l'altre dia m'ha servit d'alguna cosa. Fora de casa meva! Vinga! Ens tornarem a veure. Per què no s'ha avisat a la policia? No em convé. Ho celebro, a mi tampoc. Qui ets? Per què m'has vingut a veure? No tinc els papers que aquests homes buscaven. Al dipòsit del vàter no hi ha res. Ja ho sé. Els tinc jo. Passa. Bé, amics, això s'ha acabat per avui. Senyor Balat. Venim. Què més s'ha de fer ara? Res més, ja pot plegar. Ah, però abans apagui el televisor. El deixo aquí o me l'enduc? No, deixi-la aquí. Molt bé, doncs, passi-ho bé. Passi bé. Passi bé. Adéu-siau.